Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per assistir-hi. Aquest acte es fa sota diguem-ne, la tutela beneplàcit i invitació del GRENS, el grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies, que porta el professor Josep Pich, que jo fa molt de temps hi vaig participar i doncs ara, jo, en la mesura que ja em faig tan gran que no tinc les mateixes funcions que tenia abans, doncs ara ell ho porta i ho porta santament. I tenim la sort de tenir, potser el més actiu i inquiet investigador de tema exterior a Catalunya, que és el professor Arnau González i Vilalta, que és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona, i realment un remenador de paper d'arxiu extraordinari i un treballador incansable. Em repeteixo, però els fets són els fets. És l'autor d'una quinzena de llibres en una quinzena d'anys, i dels quals progressivament s'ha anat decantant d'interès per el context global o la dinàmica global del nacionalisme català, per, sobretot en el context anys 20-30, a qüestions de percepció, percepció exterior, percepció consular i diplomàtica, percepció periodística, altres percepcions memorístiques que es poden rastrejar sovint a través de llibres, més que no pas de documentació d'arxiu. I per resumir-ho, té en el 2014, fa primer abans ha fet un Catalunya bajo vigilancia, el consulado italiano i el fascio de Barcelona, 1930-1943, que pel moment és l'obra més completa sobre el tema. Hi ha estudis sobre les formes associatives italianes a Barcelona als anys 20-30, però no, diguem-ne, amb la visió de conjunt, i és per a mi entre una font de satisfacció i també d'un punt d'enveja, perquè ell ha pogut veure oberts arxius que la Farnesina, que és l'Arxiu d'Assumptes Exteriors italià, que a mi o em van escridassar i no em van deixar veure, o em van deixar veure alguna carpeta fa 30 tants anys, ara es poden veure, i ell ho ha sabut aprofitar. Un altre llibre, Embuts estrangers, quan Catalunya preocupa Europa, publicat el 2014, estic amb algunes de les coses més recents. Aquesta exposició, que encara està oberta un mes, si no m'equivoco, a Memorial Democràtic, que és peu de la Creu 4, és a dir, realment 20 minuts a peu des d'aquí, 5 minuts per sota del MACBA, per dir alguna cosa. He vist l'exposició un parell de cops i realment és una exposició excel·lent, inusualment ben documentada, i us la recomano, paga la pena la visita. I està intentant ara mateix completar Arnau González Vilalta una mena de macroestudi, no ja amb una gran potència concreta del moment o un context cronològic més determinat, sinó una mena de macroestudi sobre els anys 30 i el conjunt de les percepcions sobre nacionalisme català. O sigui, república i guerra, que pot ser no ja Itàlia, Alemanya, i era treballant a la Wilhelmstrasse fa pocs dies, Estats Units, Xile, Suïssa, ha d'anar a Romania ara,
realment està intentant sistematitzar al màxim el que pot documentar de la presència consular, de la sovint tensió consular entre el cònsol professional i de vegades un incident a la premsa actual, de vegades un horari, a Barcelona i a l'ambaixador professional a Madrid, i la diferència, la discrepància que pot haver-hi entre un lloc i un altre. Aquest estudi és del tot prometedor i senzillament dir que és un privilegi poder seguir el seu treball i escoltar-li avui aquesta tarda, el qual presenta el catàleg de l'exposició que es va fer a Memorial, que s'està fent, torno a recordar Memorial, que encara té un mes per a córrer, que us ho recomano a tots, i comentant el catàleg que té un títol en francès, una mica per la perversitat del nostre ambient. Si arriba a posar una Catalunya independent amb interrogant en un llibre publicat a finals del 2017, doncs sembla que és un llibre més del debat polític català. No, és un llibre sobre el context europeu al voltant de la Guerra Civil i del grau en el qual l'opinió diplomàtica, l'opinió periodística es pren seriosament, d'una manera que sovint la política espanyola catalana no fa, la possibilitat d'una independència catalana en el context. És un llibre en el qual hi ha diversos partíceps, diversos autors, jo hi soc, amb un article, diguem-ne, històricament introductori, i ja em callo i passo la paraula a qui importa, que és l'Arnau. Bé, bona tarda, gràcies a Enric, gràcies al professor Pic, Josep Pic, per convidar-me. Bé, com deia l'Enric, el llibre que presentem avui, del qual forma part ell, és un dels, sembla que som cinc autors, cinc o sis. Sis comptant-me a mi. Exerceix de catàleg de l'exposició de la qual tenen aquí el cartell, però supera i va molt més enllà del simple i típic i tòpic catàleg d'una exposició. És a dir, en el que aquest volum s'explica és molt més ampli, té una mirada molt més extensa i té un context molt més ric que no pas el que estrictament en l'exposició s'intenta explicar. I què és el que intenta explicar tant l'exposició com el llibre? En el llibre, el meu text està, podríem dir, acompanyat i acompanyat per davant i per darrere d'una sèrie de textos, tant de l'Enric Ocelí de Cal com del Josep Puigsec, com del José Manuel Núñez Seixas, que intenten aportar un context suficientment ampli per entendre que durant els anys 30, deixo el Josep Sánchez Cervelló, durant els anys 30 i durant la Guerra Civil de manera específica, l'opinió publicada, és a dir, la premsa d'arreu d'Europa i Amèrica, també la premsa asiàtica, que avui en dia es pot consultar diaris japonesos en anglès i algun coreà, però també tots els serveis diplomàtics, consulars i diplomàtics, tots els ministeris d'exteriors europeus i americans, van analitzar la política catalana d'una manera, podríem dir en gran mesura errònia, però d'una manera a partir de la qual la possible secessió de Catalunya va ser un element absolutament creïble, plausible i esperable per molts d'ells. Venia ara cap aquí a la Pompeu escoltant la ràdio i es parlava d'un llibre de principis dels 90 de Jean Brodilard, La guerra del Golf no va existir. No estem parlant d'això. És a dir, es va parlar de manera real, es va analitzar en desenes i centenars d'informes diplomàtics, tant d'ambaixades a Madrid com de consulats a Barcelona, l'opció d'una Catalunya sobirana, i es va fer no tant per el gust
per l'estudi o l'anàlisi o el coneixement de la realitat catalana, sinó perquè senzillament la política internacional i les relacions internacionals es basen en interessos. I Catalunya, per sort o per desgràcia seva, estava situada en el context d'una Europa a punt d'esclatar, en un espai geogràfic especialment interessant per formar part de l'enfrontament entre Itàlia i França amb l'aparició d'altres actors. Per tant, el que el llibre proposa, i l'exposició que l'acompanya, ja no sé què és el que acompanya a què, segurament l'exposició acompanya el llibre, perquè en el llibre hi ha molt més material gràfic, molta més reflexió i documentació, tant en el meu article com en els que l'acompanyen, doncs el que plantejo tant en aquest volum com en els dos que ha citat l'Enric Ocelay de Cal, com en les investigacions que estic fent avui en dia, és que la Catalunya republicana de tota la dècada dels 30 té un espai, sorprenentment el té, però té un espai prou remarcable a l'atenció tant de governs com de ministeris d'exteriors com de premsa europea des de la simple i des de la pròpia proclamació de la Segona República o de la República Catalana per part de Macià fins al final de la Guerra Civil. Estem en un món on tot el continent africà, gran part d'Àsia i d'altres i el Pròxim Orient forma part d'imperis colonials, per tant hi ha menys actualitat internacional. Espanya no és un estat de les autonomies amb 17 comunitats autònomes, Catalunya és l'única, i per tant tot allò que passa a Catalunya sigui en clau catalanista, en clau obrerista, tot allò que passa de rellevant a Catalunya apareix a vegades en portada el 31, el 32, el 34, quan sigui, apareix en portada de la principal premsa belga, argentina, suïssa, alemanya. És a dir, Catalunya té un rol marginal, petit, però té un rol en la radiografia, en la imatge, en el retrat de l'Europa dels 30. I això, evidentment, quan l'Enric va intentar els arxius diplomàtics a finals dels 70 i 80, el període d'obertura encara no s'havia produït, però un cop s'ha començat a poder consultar tota la documentació diplomàtica, tant europea com americana, arribats a 2018 he consultat la majoria d'arxius diplomàtics de l'Europa Occidental, la setmana que ve vaig a consultar els suïssos, la majoria dels grans països de Sud-amèrica, Xile, Argentina, Uruguai també, Brasil hi ha d'anar properament, Estats Units, doncs hi ha un discurs, un relat, una anàlisi sobre el que passa a Catalunya. Catalunya, des del punt de vista diplomàtic i periodístic, és el centre de la política espanyola. Ens agradarà més o menys, i no ho projecto en el present, ni li adjudico categories morals, ni dic si és encertat o no, però és el centre i el nucli a partir del qual es creu que Espanya acabarà explotant d'una o altra manera, sigui per la qüestió catalana, sigui per la qüestió per l'obrerisme revolucionari anarquista. Personatges com Francesc Macià són i mereixen, no només quan es mor el 33, sinó des de fet fins abans d'arribar al poder, des del 30, mereixen pàgines i pàgines a la premsa a vegades més insospitada dels Estats Units. En un diari de Baltimore et trobes un especial de 3 pàgines sobre Macià. Algú reflexiona i afegeix Macià al costat d'Anthony Eden, de Gandhi, és a dir, la política catalana als 30 té una dimensió europea. I el que pretén aquest llibre i el que pretenen les meves últimes recerques, que de fet continuen alguns dels intents que havia fet l'Enric i d'altres, per exemple, José Manuel Núñez Seixas, en alguns aspectes més globals i en d'altres aspectes historiadors bascos, doncs el que pretenen explicar és que no es pot obviar el context europeu quan parlem de la història catalana entre guerres, sobretot de la Segona República, però el que cal entendre és que la mirada exterior és molt esbiaixada, molt equivocada. Es mira Catalunya i es mira amb els ulls europeus, es mira amb ulls d'un context europeu que aparentment, des del punt de vista alemany, sigui la República de Weimar o sigui la diplomàcia nazi, siguin la premsa eslovena, la premsa d'Estònia, s'ho miren des d'un punt de vista molt general i en ocasions sense entrar al detall. I des del seu punt de vista, Catalunya ha de formar part de la dinàmica de creació d'estats que s'ha produït després de l'any 18. Si tots els grans imperis han implosionat a partir de la Primera Guerra Mundial, Espanya, quan esclata la Guerra Civil,
ha de passar, o pot passar, o creuen que passarà, o alguns volen que passi, el mateix. Per tant, en el context de la Guerra Civil, hi ha una veritable obsessió per part de la majoria dels governs per evitar potenciar o com a mínim conèixer i saber quan, com i per què o no passarà la qüestió de la secessió catalana. Catalunya forma part de la discussió italo-alemanya del Mediterrani Occidental, de l'intent de controlar aquella zona del Mediterrani i, a més, afecta el trànsit britànic cap a l'Índia, passant per Gibraltar, Malta i Xipre-Suez. Catalunya és una carta més en aquella partida de pòquer, que són els anys 30, sobretot, des que Hitler arriba al poder. Si seguim els intercanvis i les comunicacions entre els ambaixadors alemanys i italians a París, a Barcelona, Madrid, València, després Burgos, Moscou o Londres, hi trobarem una preocupació real per la possible secessió catalana. Tres quarts del mateix entre italians i alemanys. De fet, és tal la preocupació, i el llibre i l'exposició en això incideixen molt, especialment quan els soviètics arriben a Catalunya i a la zona republicana. Quan s'obre el consulat soviètic a Barcelona, tots els observadors estrangers creuen que Catalunya pot acabar derivant en una extensió de la Unió Soviètica a l'Europa Occidental. I això a mig camí entre la demagogia i la propaganda i el fet de que s'ho acaben creient. Fa uns dies estava, com deia l'Enric, a Berlín, consultant també premsa alemanya, i hi ha unes quantes portades dels grans portaveus nazis de premsa avisant de que Stalin està a punt ja d'instal·lar i de crear la República Soviètica Catalana independent. No ho vol Stalin, no ho vol la Unió Soviètica, no és l'objectiu de cap de les maneres de la política exterior soviètica, però tota la Guerra Civil, aquest fantasma, aquesta possibilitat, està sobre la taula. República Catalana Soviètica. L'altre és que Catalunya s'independitzi o que acabi en mans franceses. És a dir, quin és el gran error d'interpretació de tots aquests observadors estrangers? Doncs que estan adjudicant al nacionalisme català, al catalanisme, d'esquerres, bàsicament, un objectiu independentista, secessionista, que no té. De fet, durant la Guerra Civil, durant els anys 30, previs a la guerra també, analitzaran tots els passos del catalanisme com moments previs, com a amenaces últimes als governs espanyols de torn abans de la independència. 14 d'abril del 31, Estatut del 32, octubre del 34, inici de la Guerra Civil. Des del punt de vista dels que coneixem la dinàmica dels 30 catalana, ens pot sorprendre que des de fora es veiessin separatistes a tot arreu. Tothom era separatista, fins i tot en alguns casos els de la CNT durant la Guerra Civil se'ls titllarà d'independentistes. Però aquesta era la percepció, i era una percepció que amb el pas dels anys anirà madurant-se i s'arribarà a la conclusió que, d'acord, potser no són independentistes, però és que el context els portarà a ser-ho. És a dir, el que sorprèn de repassar de manera amplíssima tota la premsa europea, nord-americana i tots els serveis diplomàtics, siguin ambaixades o consulats, és que la independència de Catalunya quasi bé no és sorprenent que es pogués produir, la sorpresa és que no es produeixi per molts d'aquests diplomàtics. Per ells és evident que ha de passar un territori amb una cultura, llengua, història, el que vulguin, el mateix que dirà el cònsol Obsenko quan arribi aquí, vostès són una nació, en un context com el de la Guerra Civil Espanyola, on el bàndol republicà sembla que perdrà de manera clara la Guerra Civil, en un territori que està al costat de França i que té un interès altíssim per l'exèrcit francès, sobretot per la marina militar francesa. De fet, qui més en parla entre les tres armes de l'exèrcit francès serà la Marina Nacional, que està, evidentment, en disputa amb la regia marina italiana pel control del Mediterrani. Per tant, el llibre i l'exposició es centren en aquesta idea, de fet, el capítol que hi dedico jo, que és el més llarg, es titula Una carpeta incòmoda i real, la independència de Catalunya com a preocupació geopolítica europea. El que planteja és que, desmentint o intentant no seguir el llibre de Brodillard de l'any 91, aquesta idea va existir. La Guerra del Golf també va existir.
Però aquest plantejament, aquesta visió, aquesta percepció no va ser el producte de dos articles de premsa perduts en un setmanari de Kaunas, sinó que van ocupar, en molts casos, les planes principals de la premsa nord-americana i europea del 33-36. I que, alhora, els serveis diplomàtics de tota Europa van creure que això havia de passar. A qui beneficiaria i a qui no és un altre element. Els italians s'hi oposaran de manera activa i decidida, no perquè no els agradi, no perquè no els agradi Catalunya, des del seu punt de vista fins i tot Catalunya podria ser formar part de la nova romanità recuperada del Mediterrani, els agrada aquest discurs, allò Tàrraco, regalen una estàtua d'August a Tàrraco l'any 34, que s'acaba instal·lant posteriorment. Doncs no perquè els agradin o no els agradin, de fet han contactat amb Dencast, Mussolini ha dit explícitament, igual que el seu ambaixador a Madrid, que a Catalunya és l'únic lloc d'Espanya on es pot instal·lar el feixisme, modernitat, conflictes obrers, és allà on s'entén la dinàmica revolucionària del feixisme, diran, sinó perquè evidentment volen una Espanya unida que els serveixi d'aliada, ferma, d'aliada més o menys fidel i potent en un hipotètic conflicte europeu. Els francesos, per altra banda, creuen que quedant-se a Catalunya, incorporant-la a la seva república o convertint-la en un territori aliat, podran trencar el cercle al qual s'estan veient sotmesos als anys 30 entre alemanys i italians i els hipotètics i la hipotètica victòria franquista. Per tant, el que fa el llibre és situar al centre aquesta idea, aquest plantejament, que no és una fantasia, que no és una hipòtesi creada per, no sé, Josep Maria Batista i Roca, o Francesc Maspons i Anglesell, allò una fantasia dels separatistes més insignes de la Catalunya dels 30, allò que van a Ginebra i fan una conferència dient hauríem de ser... No, no. Forma part dels anàlisis hipotètics i els mapes de futuribles que es plantegen quan s'analitza la política ibèrica i d'Europa occidental i del Mediterrani occidental dels anys 30. Una Catalunya independent és un argument absolutament creïble per part de tots els serveis diplomàtics. Segurament ho és molt més que no pels propis mateixos catalanistes. Aquest és l'element de reflexió. Des de fora, a vegades, les coses es veuen d'una manera, quan la realitat és una altra. La realitat de la política catalana dels 30 és que separatistes, independentistes, pocs n'hi havia. El que creuran els observadors estrangers és, d'acord, pocs n'hi han, però el context els forçarà a esdevenir, a ser-ne. Per tant, el llibre posa això, situa aquest element al centre i s'acompanya d'una sèrie d'articles del professor Ocelai de Cal, del Núñez Seixas, del Josep Puigsec i del Josep Sánchez Cervelló, que intenten donar-li una certa cobertura des de diferents àmbits. En primer lloc tenim el capítol escrit per l'Enric Ocelai, com independitzar-se a Europa i Amèrica abans de 1931, corona o república, en el qual reflexiona sobre com s'han produït les secessions i les creacions d'estats tant al continent americà com a l'Europa de finals del XIX i de principis del segle XX, si en forma de monarquia, de corona o de república, i en quina dinàmica s'incorpora en aquestes dues opcions la possibilitat d'una Catalunya independent. En segon lloc, el capítol del professor Núñez Seixas, Nacionalitats, nacions, estats, les modalitats de la qüestió nacional a l'Europa dels 30, en el qual ens situa un element bàsic també de l'exposició, que és que la problemàtica nacional catalana no deixa de ser un cas més dels intensos, constants i extensos conflictes nacionals identitaris de minories nacionals que hi ha a l'Europa d'entreguerres. És a dir, quan un expert en qüestions nacionals i problemes de minories, alemany, belga, flamenc, való, és igual, o escocès, mira Catalunya, doncs hi veu un conflicte més, igual que en veu tants d'altres. És per això, pel fet que s'incorpora aquesta problemàtica general europea, pel fet que no en algunes ocasions no s'acabi atenent i mirant amb atenció la realitat específica catalana i se la incorpori a una dinàmica
oberta, més europea. Després del meu text que parla sobre la qüestió central, un capítol de Josep Puigsec, Catalunya, una nació particular des del punt de vista soviètic, en el qual incideix de manera essencial, perquè complementa molt tota l'exposició i el llibre, el punt de vista ens explica el punt de vista soviètic, de la diplomàcia soviètica al voltant de la realitat nacional, de la conflictivitat, de les relacions Catalunya-Espanya, des del punt de vista tant del consolat soviètic com del propi comissariat d'Afers Exteriors a Moscou, com de l'ambaixada a Madrid i després a València. És essencial aquest capítol i les obres de Josep Puigsec dels últims anys per entendre que tot aquest fantasma, tota aquesta rumorologia creguda per italians, per alemanys, per francesos, que Catalunya pot ser una base soviètica, no té fonaments en la pròpia pràctica i la pròpia política exterior soviètica. Tot i que això és una qüestió, però l'altra és entendre que realment els soviètics, quan arriben a Espanya, quan arriben a Catalunya, analitzen la realitat catalano-espanyola de la zona republicana d'una manera molt clara. Catalunya és una nació, té tots els elements per esdevenir un estat, però a nosaltres, Unió Soviètica, política exterior de l'URSS del 36-39, no ens interessa. No hi donarem cap mena de cobertura i no participarem d'una possible secessió catalana. Tant el llibre, i acaba amb un llibre, amb un capítol de Josep Sánchez Cervelló, El fantasma de la pau separada catalanista i les crítiques republicanes al paper de Catalunya durant la Guerra Civil, en el qual se'ns parla d'un element que recorre de manera transversal l'exposició i també el meu capítol, que és el més llarg, que és aquesta desconfiança manifesta de les autoritats republicanes espanyoles envers la Generalitat. Una desconfiança que durant molts anys la historiografia havia basat aparentment en rumors, en sensacions, però que vistos els documents diplomàtics de la majoria de potències europees i americanes, doncs tenen en gran mesura una credibilitat molt més enllà del rumor. Va negociar, va intentar la Generalitat algun tipus de pau separada? Bé, va estar a punt de fer-ho. De fet, aquest és al final la síntesi i el resum tant de l'exposició com del llibre. Per què tothom creia, des del punt de vista exterior, que el catalanisme, en aquest cas Esquerra Republicana de Catalunya i Acció Catalana, acabarien negociant amb algú o intentant-ho per portar Catalunya a la independència i no es va produir? Bé, no es va produir, va estar a punt de produir-se. No, d'acord, és que hagués tingut èxit o no, eh? Això evidentment no podem jutjar el que no va ser. A finals de l'any 38, el 20 de novembre del 38, el delegat de la Generalitat a París, Nicolau Maria Rubió i Tudurí, arquitecte i dissenyador de jardins, germà del diputat d'Esquerra Maria Rubió i Tudurí, menorquins els dos, redacta un document en nom de la delegació de la Generalitat a París i en nom de la Generalitat per portar al Consell de Ministres francès. En aquell document hi escriu que la Generalitat es compromet a provocar un cop d'estat contra el govern negrín, ajudar a que la república perdi la guerra, que Franco la guanyi, si França es compromet a ocupar militarment Catalunya i deixar-la al marge de la final de la Guerra Civil. Aquest document, escrit a màquina, té un apunt al final, a mà, que posa nota no cursada. És a dir, el catalanisme d'esquerres, no només en aquest cas, però en aquest cas és el més evident i tenim la prova, s'ho planteja seriosament. Per què no ho porten a terme? Ho han intentat, en teoria, a finals del 36, en el que es coneix com a Fer Reverters, vam fer un llibre, vam coordinar un llibre fa uns anys, és a dir, en l'intent d'expulsar els anarquistes del poder, de segrestar el president de la Generalitat Lluís Companys i de, hipotèticament, amb armes aconseguides a França, portar Catalunya a la independència. Han fracassat, la CNT ho ha descobert, s'ha desmantellat el pla, els homes d'estat català, Joan Casanovas, el president del Parlament, han acabat a França o fugint o empresonats o morts. No ho intentaran a finals del 38. I l'any 38, juntament amb el 36, són els dos moments claus en els quals això es proposa, es posa sobre la taula. Per què en aquests dos moments? Doncs bàsicament perquè el 36, durant els primers mesos de la Guerra Civil, tothom al món sencer creu que Madrid caurà ràpidament, que caurà en poques setmanes. De fet, són famosos allò, els periodistes que ja tenien els articles preparats i algun fins i tot el va acabar publicant. Madrid no caurà fins al 39,
però aquella seguretat que Madrid caurà convertirà Catalunya a la seva posició geoestratègica, estem parlant de geopolítica, a qui li podia interessar que Catalunya s'independitzés? No estem parlant aquí de si Catalunya era més maca o menys, de si eren més bones persones o menys bones persones, sinó de a qui li podia interessar. Doncs el 36 es creurà que Catalunya s'independitzarà segur i que ho farà amb l'ajuda francesa. Ho farà amb l'ajuda francesa perquè Madrid caurà, perquè la República no aguantarà la pressió de l'avenç franquista ni de l'ajuda de Mussolini i Hitler i, per tant, Catalunya, diríem, des del punt de vista periodístic i diplomàtic, no tindrà més remei pràcticament que independitzar-se. La visió és aquesta, no tindran més remei que fer-ho. Serà un pas natural, quasi bé obligat. O, com a possibilitat secundària, Catalunya es podrà convertir en l'últim reducte de la República. De fet, hi haurà plans de l'Estat Major Republicà per replegar-se a Catalunya, esperar que s'iniciï un conflicte a escala europea i, després, si els aliats, els possibles aliats o les potències democràtiques o la Unió Soviètica o qui sigui acaba guanyant una conflagració europea, doncs reconquerir el territori perdut. Però, bàsicament, la idea és, no aquesta segona, sinó que Catalunya, amb la caiguda de Madrid, s'acabarà independitzant. S'ho plantegen els principals corresponsals de premsa que venen a Barcelona, que venen a l'Espanya republicana i també que van a l'Espanya nacional. S'ho plantegen, bueno, quan això passi i Catalunya demani un lloc a la societat de nacions, què farà la comunitat internacional? És a dir, això no és un rumor, allò, una conversa privada entre dos, sinó que són els editorials de Le Figaro, del Corriere de la Sera, de l'Observatori Romano o del The Times britànic, londinenc. Està sobre la taula. No passarà el 36. La Generalitat, Esquerra Republicana, és pràcticament un govern d'estat, però viu i conviu amb una revolució. I no passarà el 38, que és el segon moment que es posa sobre la taula. Durant tota la guerra civil sobrevola, però el 38 es torna a posar sobre la taula. El març-abril del 38, quan la crisi d'Àustria, Catalunya torna a posar-se sobre la taula. De fet, per exemple, el Journal de Genève, a Suïssa, publica en portada un article dient que, igual que Hitler ha fet l'Àngelus d'Àustria, els francesos faran l'Àngelus de Catalunya. No passa tampoc, tot i que l'ambaixador republicà a París, Ángel Soria Gallardo, declari a la premsa que va a veure el ministre d'Exteriors francès per preguntar-li què farà França quan Catalunya li demani assistència militar. No el govern republicà, sinó Catalunya. I no passarà el novembre del 38, octubre-novembre, quan la crisi dels Sudets, bàsicament perquè Esquerra Republicana de Catalunya, Lluís Companys, l'èxit, evidentment, no estava garantit, segurament el fracàs era la hipòtesi més plausible, doncs no fan aquest pas. I no el fan per tradició política, s'han educat, han crescut, s'han format políticament al voltant del republicanisme catalanista, sí, però en clau espanyola, han lluitat contra la monarquia i contra la dictadura de Primo de Rivera amb socialistes, republicans, el que després seran els azañistes, nacionalistes més o menys gallecs i bascos, perquè no tenen una visió clara estatal. Parlàvem l'altre dia amb l'Enric respecte a un altre llibre que estem fent sobre el contacte o la visió del feixisme, del catalanisme davant del feixisme. No hi ha pensament d'estat entre el nacionalisme català. No hi ha sigut, fins i tot ara, 2017. No s'actua, o 18, no s'actua com un moviment polític que vol un estat. A Catalunya hi ha hagut sempre moviments anti-estat, contra l'estat, a destruir l'estat, a transformar-lo, el que sigui, però crear un estat català no entra dintre, encara que hi hagi informacions als anys 20 fundades pel propi Macià que es diuen estat català, no entra dintre del mapa conceptual del vocabulari clar que el nacionalisme català posa en circulació. No pensen en un estat. Quan tothom a Europa i Amèrica, quan la premsa, per exemple, quan els serveis diplomàtics nord-americans, els Estats Units, se'n van el 37,
arriba una sèrie de delegats de la Secretaria d'Estat a Europa i comencen a recórrer les ambaixades nord-americanes, Londres, Berlín, París, i fins i tot s'entrevisten amb Mussolini. Quan tots aquests informes que fan i envien a Washington diuen tothom ens està parlant a les capitals europees, Mussolini inclòs, de que Catalunya és un perill perquè acabarà sent una república soviètica, o de que Catalunya acabarà en mans franceses en forma de república independent o de protectorat, a Catalunya pràcticament ningú es fa ressò de tot el que els està arribant. Bàsicament se'n fa ressò els germans Rubió i Tudurí i pocs més. Per tant, algú podria dir que encertadament el catalanisme no pren aquesta via i d'altres dirien que és un error històric. Això no hi entra a l'exposició de cap de les maneres, parla dels 30, ni el llibre tampoc. Els errors o encerts doncs els cometrà cadascú i els valorarà cada ciutadà amb el pas del temps. Els historiadors en gran mesura no estem per dir si va ser un error o no. Però la pressió mediàtica, diplomàtica i política internacional no farà de cap de les maneres, allò forat, el gota a gota, no farà canviar, no provocarà un gir en la manera d'analitzar la realitat nacional catalana per part del catalanisme d'esquerres. No hi haurà un canvi de perspectiva. Evidentment, les meves investigacions no se centren només en aquest aspecte. Estic analitzant els anys 30 catalans vistos des de fora, al voltant, evidentment, com deia també, de la qüestió obrerista, de la qüestió social, i Catalunya en aquest sentit, com deia abans, és percebut des de serveis diplomàtics, premsa, observadors, intel·lectuals, europeus i americans, com una bomba amb dos o tres metges a punt d'esclatar permanentment. Les dues principals són aquesta qüestió nacional i la qüestió social. Però durant els anys de la Guerra Civil és realment sorprenent la quantitat i el nivell de preocupació que genera l'opció que al Mediterrani Occidental es creï una república independent en el territori que avui coneixem com a Catalunya. I els preocupa a tots, als britànics, als italians, als soviètics, als alemanys, a tothom. No hi ha servei diplomàtic que no parli sobre la qüestió. Parlem de moltes altres, evidentment. L'exposició i el llibre no pretén reduir la Guerra Civil a això. El que pretén l'exposició i el llibre és ampliar la mirada sobre la Guerra Civil. No es pot, ho dèiem a Madrid fa uns mesos, no es pot fer història d'Espanya sense llegir català. No va ser un missatge gaire acceptat. Però és així. És així, és a dir, els serveis diplomàtics que hi ha a Barcelona i a Madrid llegeixen la premsa en català, també. El consulat nord-americà a Barcelona als anys 30, quan la Generalitat li envia documents en castellà, arriba a un punt que els diuen no es preocupin, ens els poden enviar en català. Ja tenim traductors i personal que parla català. El consulat italià a Barcelona s'ajuda o intenta aprofitar-se de l'àmplia colònia italiana existent a la ciutat, per exemple, l'any 35-36, per crear grupets d'italians catalanoparlants que vagin per la Rambla de Barcelona iniciant converses positives sobre Mussolini. És a dir, no es pot fer història de la Guerra Civil Espanyola i de la Segona República Espanyola sense entendre que la percepció exterior és que la qüestió nacional catalana és una qüestió central dels debats, dels problemes i dels elements que poden fer esclatar Espanya. I no ho dic jo perquè sigui català, perquè tingui una posició política determinada. No, jo vaig anar als arxius diplomàtics ja fa uns 10 anys doncs a mirar què hi havia. I senzillament ho reprodueixo i la quantitat ingent de documentació parlant sobre la política catalana dels 30 quan es mira a Espanya és que té un lloc central. Un cop Catalunya esdevé autònoma de manera oficial amb l'Estatut del 32, totes les ambaixades a Madrid, les ambaixades principals, inicien un document que acompanya els seus informes setmanals o mensuals dedicat específicament a Catalunya. És a dir, hi ha un informe dedicat a la política espanyola i hi ha una pàgina titulada Catalunya, sempre, regularment, que parla de la dinàmica política catalana i la interferència que té o no amb la política general espanyola. Per tant, jo em pregunto, tots els estudis, i això no és una crítica, o sí, vés a saber,
tots els estudis que s'han fet sobre percepcions exteriors, com han pogut obviar el percentatge molt significatiu de documentació diplomàtica sobre Espanya que parla de la qüestió catalana. No és un règim autònom de quatre províncies que està allà perdut, és un element central per tothom, sigui per l'ambaixador suís a Madrid, Karl Eger, sigui per l'ambaixador nazi o pels ambaixadors de Weimar, o per qui sigui, o per l'ambaixador xilè. Jo vaig als arxius, quan tu hi vas anar no t'ho van deixar veure, segur que si t'ho haguessin deixat veure ja ho haguessis explicat tu, fa 20 o 30 anys, ho lamento per tu, però la cronologia és la que és, però d'altres que sí que han pogut accedir a aquests arxius, els mateixos arxius soviètics per part del Josep Puigsec. És a dir, és que la qüestió catalana als 30, quan es mira Espanya, és una qüestió central. Ens agradarà més o menys, però és que està allà. Qüestió catalana, reforma agrària, paper de l'exèrcit i poca cosa més. Però la qüestió catalana està allà. Està allà. I de fet, molts ambaixadors es pregunten per què coi no ho soluciona Espanya això d'una vegada. Quan al llarg del 32, quan s'està discutint la reforma agrària, alguns ambaixadors, per exemple el mexicà i amb molts dels llatinoamericans, diuen, però aquesta gent per què estan obsessionats amb Catalunya quan l'important és la reforma agrària? I diuen, bueno, potser estan intentant camuflar la qüestió de l'agrària a través de Catalunya, però és que realment parlen només de Catalunya. Allò, alguns informes, sobretot de l'ambaixador mexicà i xilè, escandalitzats, de dir, no, si lo importante és la reforma agrària, és el sur de la península ibèrica, no què passa en Catalunya que fabriquen i caguen dinero i no sé què, no sé quantos. És a dir, és sorprenent que tant hispanistes, britànics, nord-americans, d'on sigui, francesos, com historiadors hispànics, espanyols, dels últims, quan s'han obert els arxius, no hagin percebut que per la majoria del cos diplomat i per la premsa, la qüestió catalana i també l'agitació social que hi havia a Catalunya, als 30, no deixava de ser, en gran mesura, el gran punt d'interès, perquè si explotava Catalunya per una banda o per una altra, Espanya s'incendiria. I tot això, evidentment, tenim present que fins al 36 Espanya és un espai marginal de l'interès polític internacional, des de les guerres napoleòniques, quasi bé, o des de la guerra de Cuba, per allò fer contents alguns. Però Espanya, evidentment, és un espai marginal de la política internacional. No ha participat de la Primera Guerra Mundial, viu allà aïllada, i només a partir del 36 tindrà un espai remarcable. És tal, no sé si parlo molt o no, 10 minuts i acabo, sí. És tal la importància que, com es deia, hi ha una percepció equivocada i tots els passos en aquest sentit del catalanisme són percebuts com a passos cap a la secessió. I a mi em sorprèn, sincerament, llegint la premsa, les hemeroteques digitals ens han ajudat molt en aquesta vida. Fa 15 anys o 20 anys ha sigut impossible tenir un retrat general d'un moment concret de la majoria de premsa, per exemple, anglosaxona, des d'Austràlia a Nova Zelanda, passant pel Canadà, Irlanda o Escòcia, però, per exemple, el 14, 15, 16 i fins al 20, 21 d'abril del 31, es parla del que ha fet Macià, i es parla del que ha fet Macià com un perill per la consolidació de la República, es parla de Macià com el líder d'una Catalunya independent que acabarà provocant una guerra civil, i no és un article, són les portades de la premsa. Em sorprèn que... Jo puc estar obsessionat amb el tema, perquè tots ens obsessionem amb els temes que acabem tractant, no? Però no és una obsessió, no és allò que dius, mira, és que ha posat 10 notes a peu de pàgina i són les 10 notes, no hi ha res més, no, no. El problema és desgranar de la muntanya de documentació que parlen de la política catalana dels 30. Dels retrats que es fan en els informes diplomàtics sobre Macià, sobre Companys, sobre els líders de la CNT catalana, sobre qualsevol aspecte. Les visites dels ambaixadors de Madrid a Barcelona i els anàlisis que fan. És a dir, Catalunya en aquest sentit, des del punt de vista exterior, és el punt de desestabilització més important que hi ha a Espanya. Si passa alguna cosa greu, passarà a Barcelona. El cop d'estat del 23 ha passat a Barcelona, la setmana tràgica també, i aquesta percepció continua. Continua també perquè és el lloc on hi ha més ciutadans estrangers, on hi ha més empreses estrangeres, on hi circulen
intel·lectuals i actors de Hollywood en els seus tours per Europa, que a vegades no passen per Madrid. I insisteixo, i amb això acabo, la sorpresa és com és que aquesta gent no s'acaben independitzant. Davant d'aquella hipòtesi, cadascú, cada potència, hauria actuat en un sentit o en un altre. A qui li hagués servit en la seva política exterior? Doncs bàsicament els francesos. Els francesos s'ho plantegen seriosament al març del 38, però diuen que el seu estat major diu que no té capacitat militar per ocupar Catalunya. L'exèrcit francès en aquells moments se suposa que és està entre els tres exèrcits més potents, segurament el que en teoria té més soldats d'infanteria, però diuen que no tenen capacitat militar per fer-ho. També tenen por, evidentment, de la reacció de Hitler i de que la seva opinió pública no els hi compri iniciar, participar d'una guerra civil com l'espanyola, que desembocaria en una guerra europea. Però qui en trauria benefici són els francesos. De fet, els almiralls italians que arriben al port de Barcelona a les primeres setmanes de la Guerra Civil, ho expliquen en els seus informes enviats a Roma i en les seves memòries. La Marina Militar Francesa està obsessionada amb o que Catalunya continuï sent autònoma o que s'incorpori a la República Francesa o que esdevingui independent. Per què? Perquè ens ajudarà, evidentment, a mantenir la seguretat del trànsit marítim entre les nostres bases del nord d'Àfrica colonial i Toulon, al costat de Marsella, on hem de portar soldats en cas de guerra europea. Per tant, el llibre parla de tot això, ho tanca i ho encapsula als anys de la Guerra Civil, però intenta posar sobre la taula de manera ja no circumscrita, com els llibres que havia fet anteriorment, a països en concret, sinó una visió àmplia i a una visió que interactua entre ella. És a dir, situant, faré la llista perquè tinguem la percepció, situant els anàlisis alemanys, britànics, francesos, italians, portuguesos, belgues, nord-americans, xilens, argentins, la percepció és que, evidentment, a Europa hi ha molta més preocupació pel que passa a Catalunya que a Llatinoamèrica, que a Europa occidental hi ha molta més preocupació que no a l'Europa central o als països nòrdics, per exemple, però que en conjunt el dibuix i l'anàlisi que es fa de la política espanyola i de la catalana dels 30, fan entendre als lectors de la premsa i als lectors dels informes que els arriben des d'Espanya a les capitals i als ministeris d'exteriors que Catalunya és molt plausible que s'independitzi i que no es pot mirar Espanya sense mirar Catalunya. Que tot allò important que passi a Espanya haurà de passar per Barcelona i per Catalunya. Per tant, és senzillament convidar a molts d'altres historiadors, no a, evidentment a repensar i a refer les seves tesis, però sobretot a intentar que, per exemple, les grans síntesis sobre la Guerra Civil i sobre la Segona República, publicades per hispanistes, britànics i nord-americans, deixin d'ignorar de manera absoluta la dinàmica política catalana. No perquè jo sigui català, insisteixo, m'agradi més o menys, sinó perquè és que forma part de les percepcions exteriors i de la política interna espanyola dels 30. No es pot llegir la premsa de Madrid dels 30 sense que la política catalana estigui allà al mig. I quan llegeixes les síntesis de la Segona República i la Guerra Civil, publicades des dels anys 60 fins avui en dia, en la majoria dels casos tens la percepció de que o no els ha semblat pertinent parlar d'aquesta realitat o bàsicament la documentació focalitzada i la premsa de Madrid ho centra tot. Per tant, i amb això acabo, i amb l'Enric en altres llibres i a Madrid en conferències ho hem situat, no es pot entendre la història d'Espanya només a través de Madrid, tampoc la de Catalunya a través de Barcelona. Però el joc Barcelona-Madrid és essencial i no posar-lo sobre la taula és falsificar les temàtiques, els temes candents que com a mínim a la dècada dels 30 van situar-se al centre de tot. I ja està. Moltes gràcies, Arnau. Un resum molt succint d'un llibre que jo trobo interessant perquè forma part del llibre, però diguem-ne que crec que té un interès que va més enllà i d'una exposició que encara, si no m'equivoco, ho deia abans al principi, queda un mes. Doncs jo podria continuar en públic alguna discussió
amb Arnau, jo em faria una observació brevíssima d'una cosa que, no hem plante... que hem comentat però no hem plantejat en termes de la il·lusió òptica, que és no veure, i el pes de les orelleres ideològiques hispàniques, que són molt, tapen molt, que és que fins que, per completar en una col·laboració amb tu, la intervenció italiana, el rescat de tres vaixells hospital antics creuers de línia, el rescat de gent, els italians treuen l'agost del 36 unes 9.000 persones pel port de Barcelona. I això són els italians. És a dir, la retirada, és a dir, tota la visió que es fa per la tradició d'esquerres del 36 ignora un problema tan actual com és el problema dels refugiats del 36, que són uns 80.000 en total. És molta gent. I ja podeu mirar les històries progressistes sobre la guerra, que aquesta gent no sortirà. Sortirà la gent que és la meva nissaga. Sortirà la gent que és la meva mare sortint allò per Figueres fins a Portbou al febrer del 39. Però no sortirà la gent que fuig el 36, que és sols una manera de resumir el que està dient Arnau sobre invisibilitat i el que cal fer visible, i indicar que una de les gràcies, una de les coses simpàtiques que té la història, que és que sempre ho pots tornar a reinterpretar tot, perquè amb documentació nova surt informació nova. Dit això, jo em callo i invito al públic, si hi ha algú que tingui ganes d'intervenir o preguntar o fer, demanar... Crítiques o que sí. Animeu-vos, ja que heu vingut. Vinga. Endavant. Espera, que hi ha micro, diria... Aquí. Si té pila o bateria és una altra cosa. Però... Maricio Genuer, professora de la casa. Bueno, com us deia, no tinc la intervenció molt estructurada, faig així per llançar, perquè realment m'ha semblat molt interessant. Jo haig de dir... Mira, que malauradament no he vist l'exposició i el llibre no sé si ha sortit o sí, també... Val, doncs parlo sense haver-ho vist i segur que, vaja, que ho vull veure, eh? Pensant-ho molt interessant. I m'ha sort... El cert és que la intervenció... Ai, l'exposició m'ha sorprès i les conclusions m'han sorprès. Sobretot m'ha sorprès que internacionalment es pogués... es cregués en aquesta possibilitat de la Catalunya independent. Perquè jo aquesta qüestió, com la majoria sabeu, pel cas alemany me l'he mirat bastant, que passa que no d'una manera... Si, sobretot els anys de la Segona República són els que menys m'he mirat. Per això també, per exemple, petit pregunta, una pregunta que et faria és, tu parles dels 30, es pot parlar dels 30? Perquè jo m'imagino que aquí hi ha posicionaments diferents. Jo tindria molts dubtes que fora del context, bueno, almenys pel que jo he vist, fora del context de la Guerra Civil, en el cas d'Alemanya, el que jo m'he mirat, no es creu en una Catalunya, és que ni se'n parla. I m'ho he mirat bastant. O sigui, m'he mirat, per exemple, molta documentació del que va fer ser el primer ambaixador alemany a l'Espanya de Franco, i no. El que hi ha, o sigui, crec que, malgrat tots els problemes de nacionalismes que hi ha a Europa, els cossos consulars diferencien entre el que és reivindicació nacional i el que és reivindicació estatal. I aleshores, el que és els cossos consulars, els informes, sí que surt molt Catalunya quan es parla d'Espanya, sí que es té clar que té una cultura pròpia, una nació, que això s'ha d'afrontar, però de manera seriosa pensar que pot... Més aviat és al revés. Jo casos que he vist i alguna cosa la tinc publicada, per exemple, al voltant de l'exposició del 29, que més aviat ells se sorprenen o tracten la qüestió per la importància que Espanya li dona, no per la que en el sentit de possibilitat d'independència... Ells, bueno, ho deixo aquí, perquè tindria molt...
molt a dir, em sembla molt interessant, però ja he dit unes quantes coses i així obro més també. Evidentment, a la vida la cronologia és clau i realment són els 30, clar. Evidentment, abans dels 30, Catalunya pot haver-hi un moviment catalanista molt extens, molt transversal, igual que hi ha un obrerisme revolucionari i anarquista molt important, però en el moment en el qual Catalunya assoleix un grau des del punt de vista diplomàtic, i no estic parlant només de cos consular, sinó també d'ambaixades, l'autonomia catalana del 31-32, que s'oficialitza el 32, és pràcticament vista, percebuda i explicada com una semisobirania absoluta. I sí que és als 30. Evidentment, el 39, quan s'acaba la Guerra Civil, això canvia perquè no hi ha un escenari plausible. Abans del 31, evidentment, tampoc n'hi ha cap, hi ha la dictadura de Primo de Rivera. I durant els 30 sí que és percebuda així. Ho expliquen així. Jo no... És a dir, no és una percepció meva, sinó que és directament el discurs repetit en desenes d'informes de tots els serveis diplomàtics i consulars dient aquesta gent s'encaminen cap a la independència. Que després s'encaminen, vol dir, s'encaminen i arribaran o no hi arribaran. Ho intentaran i fracassaran o no. Però l'error interpretatiu que es fa als anys 30 d'analitzar el catalanisme com un moviment secessionista i independentista es percep i es llegeix i es veu en tota la literatura que es publica als 30 sobre Catalunya. No es parla de catalanisme, de nacionalisme, es parla de separatisme només. És una percepció errònia. És que jo no estic dient que és que hi havia milions de catalans independentistes. No, és que la percepció exterior era errònia perquè hi havia una lectura influenciada pel context europeu després del 18. I això només és real a partir del 31. Quan Catalunya és autònoma, quan Catalunya té Parlament, quan els cònsuls i els ambaixadors són convidats a la llotja del Parlament de Catalunya, això és percebut com una vida pseudodiplomàtica. Després de l'octubre del 34, el general Batet, per exemple, suspèn la recepció del 1 de gener al cos consular perquè diu que allò no entra en cap marc legislatiu i que està jugant a exercir de capital d'estat i d'establir una vida diplomàtica que és il·legal pel marc estatutari i pel marc constitucional. Quan el 14 d'abril es proclama la República Catalana dintre de tot plegat el que fa Macià i s'inicien una sèrie d'homenatges al consolat belga per el temps que Macià havia passat a Bèlgica, es convida el cònsol i el cònsol pregunta a l'ambaixada de Madrid què hem de fer. Hem d'anar-hi al cònsol, fins i tot es planteja ja d'anar a l'ambaixador i, evidentment, el govern republicà espanyol, quan li pregunten també a ells, diu, bueno, no m'envien a ningú un ambaixador allà perquè estaran donant categoria d'estat a la Generalitat. Quan fins i tot el consolat italià i l'alemany tanquen a Barcelona el novembre del 36, quan s'ha reconegut a Franco, durant els 2 mesos anteriors que ja s'està preparant aquest tancament, tots els serveis diplomàtics italià i alemany, des de la Wilhelmstrasse fins al Ministeri d'Exteriors italians, amb tots els seus ambaixadors a Europa, estan plantejant-se si poden trencar relacions diplomàtiques amb la República però mantenir els consolats a Barcelona de cara a la immediata proclamació d'una República Catalana independent. I diuen, no podem quedar-nos sense informadors allà, tot i que tenen agents d'espionatge i tot plegat, perquè perdríem la font d'informació del punt bàsic més important de la Guerra Civil Espanyola. És a dir, són els anys 30, sí, són els anys 30. Quan d'aquí 40 anys o 50 o 60 algú analitzi els informes d'ara, doncs potser al final arribarà i hi haurà un informe que posarà era un simulacre de tot. No ho sé, 2017, 2018, 2012, potser arribarà i hi haurà un informe del 31 de novembre del 2017 del cònsol nord-americà a Barcelona i dirà era un simulacre de tot. Però bueno, en els anys anteriors realment estan explicant als seus governs que allò ho creuen absolutament probable. De fet, hi ha una carta de José Antonio Primo de Rivera al general Franco del 34, d'abans de l'octubre del 34, que sembla que estigui parlant d'això, diu, perquè l'anàlisi sobre Catalunya s'assuma a la qüestió social i a la qüestió nacional, que és com el caldo de cultiu tot junt explotarà i farà un magma allò que convertirà Espanya en un desastre. No? Doncs Primo de Rivera li diu a Franco, bueno, és que si es produeix una revolució socialista a Espanya en connivència amb el catalanisme, i està en el context de juny, maig-juny del 34, acabarà l'octubre del 34,
Catalunya, diu Primo de Rivera, José Antonio, segur que ja té aparaulat en França l'assistència militar quan es proclami independent. Segur que ja ho han parlat. Sembla que estiguem parlant de l'octubre del 17, de l'any passat. Segur que ja ho tenen tot negociat. I diu José Antonio, i quan ho hagin fet, demanaran l'entrada a la Societat de Nacions i nosaltres, quan intentem recuperar Catalunya, serà un conflicte internacional perquè els hauran reconegut a la Societat de Nacions i estarem atacant un estat estranger. És a dir, són els anys 30 i és un mantra que potser és una fantasia que es fan tots els diplomàtics, periodistes, europeus o americans, però se la fan. I se la fan en gran mesura equivocant-se respecte a la mirada de la realitat que estan explicant. Són els anys 30. Clar, el 39 no, el 29 no. És a partir del 31. Jo disputaria, jo que he treballat molt, abans, molt als anys 20, disputaria això. No en termes diplomàtics, però sí en termes de la paradiplomàcia que està fent el Wilhelmstrasse i que estan fent molts sectors de manera molt confusa, nacional germànica, en relació als Volksdeutsch i l'aliança implícita que tenen els Volksdeutsch. Volksdeutsch són alemanys fora d'Alemanya, que han quedat fora de fronteres alemanes amb la retracció fronterera que produeix el Tractat de Versalles i que produeixen els acords de la postguerra fins al 23. Vol dir allò, territoris de l'antic imperi rus, estats bàltics, Polònia, Romania, i en Polònia i Romania amb una dimensió molt concreta, que són els tractats de minories, que agrupen a dos sectors en concret, que són els Volksdeutsch i els jueus yiddish, que es troben curiosament aliats. I aleshores la gent que està ficat en això, això és el que estudia, això és la tesi doctoral del Núñez Seixas, és on tot el treball del Núñez Seixas desenvolupa, però va tenir la sort de trobar, sabe que si ho abandonava o no, li ha demanat consell, vaig dir abandona, va dir que no, i li va caure la documentació a sobre, i va poder fer-ho tot. Aleshores, la política de Stresemann apunta en la direcció de fer aquest tipus d'aliança, i aquest tipus d'aliança mira a llocs on hi ha entesa i mira a llocs on aquesta entesa pot tenir un relatiu suport, que és Barcelona. És a dir, hi ha una figura que Arnau no ha esmentat, però està centrant-se molt en Esquerra, Llura Macià, companys. Cambó és una figura citada internacionalment, surt a la premsa en comentari, de la premsa francesa en particular, a la italiana, on ell té contactes, sorprenentment, no tant. Però aquest joc de jugar amb les Nacions Unides, amb la Societat de Nacions de Ginebra, amb un conjunt d'associacions de societat civil i societat subcivil d'alemanys fora fronteres i des d'Alemanya mateixa, aquí sí que estan mirant a Catalunya, perquè els catalans juguen amb això. Els és molt complicat. Els arxius de la Societat de Nacions, que sí, els vaig poder veure exhaustivament, doncs cada vegada que li enviaven coses als catalans, Sir Eric Drummond, que és el britànic que en aquell moment, anys 20, és el secretari efectiu de la SDN, doncs diu, és que no podem ni contestar, no pots ni contestar per donar les gràcies, perquè això representa un potencial reconeixement. Però la pressió dels alemanys amb el tema dels tractats de minories, Polònia, Romania, sobretot Polònia, és un tema absolutament visceral que a partir del 33 s'evapora, és a dir, canvia totalment de natura, però que és un tema de parapolítica als anys 20.
No estem parlant de la mateixa cosa. No, això ja ho veig. Perquè volia dir, clar, pels alemanys és molt important, entre altres coses, perquè ells eren minories a molts llocs i és un dels seus temes principals en la relació amb la societat de nacions. No, res, només molt, molt breument, que sí que hi ha una mica de discrepància, quan llegeixi el llibre potser em desapareixerà, entre el vostre plantejament i el que jo he observat. Jo l'únic llanço com a hipòtesi, que em dona la impressió que quan parleu de documentació diplomàtica, parleu d'una documentació molt política. Igual que els documents, en el cas que jo conec, que és els alemanys, en els anys 30 ja tenen tota una diplomàcia cultural molt desenvolupada i que és molt important. Ho dic perquè, amb tot això que dieu vosaltres, que tu dius, doncs llavors, si hi havia tot això, per què no hi ha cap oferta? I jo, en el cas alemany, diria no hi ha cap oferta perquè, en realitat, ells, a través de la seva molt forta diplomàcia cultural, amb vincles amb intel·lectuals, amb gent que coneix bé Catalunya, perquè són romanistes, historiadors, que ho fan en el marc d'Espanya, vaja, està als arxius, si tu has estat a Alemanya, ple d'informes i de documents, i ells tenen molt que això que dieu de la falta de percepció. Jo, al revés, o sigui, jo al·lucino de la clara percepció de la molta documentació de gent que ve a viatjar aquí, que els hi fan fer informes, etc. I a mi em sembla, vaja, no és... Jo no quan llegeixi el llibre canviaré de parer, però de moment jo, pel cas alemany, ho matisaria. Em corregeixo perquè no em dec haver explicat bé. No, jo dic falta de percepció dels hispanistes, però no de l'època, no dels contemporanis dels 30, dic dels posteriors, dels que des dels anys 70 han anat publicant les grans síntesis de la Segona República i de la Guerra Civil Espanyola. Són aquests els que obvien de manera sistemàtica, ja no et dic la qüestió nacional catalana, et dic les indústries de guerra de la Generalitat. No apareixen. Diu, a veure, amb què combaten les forces republicanes espanyoles al front d'Aragó i d'altres fronts? Doncs home, si no hi ha fàbriques aquí, doncs no sé, llançarien pedres. I no apareixen. I les indústries de guerra, com d'altres elements, són essencials per entendre la durada allargada o no de la Guerra Civil Espanyola. El que parlava l'Enric era de Joan Estalric, de Nicolau Dolwer, que de fet pels alemanys i pel Congrés de Minories Nacionals que els alemanys lideren, els catalanistes són essencials perquè posen calés. Són importants per això. I no és que els alemanys no facin cap oferta, jo no parlo d'això. Dic que els catalans no plantegen, els catalanistes d'esquerra, no plantegen de manera decidida a ningú una cosa que per tots els observadors diplomàtics és evident. I se sorprenen d'això, que ningú els hi truqui a la porta i diguin, a veure, què farien vostès? Ho fan en Batista i Roca a Londres i ho fan una mica els Robert Todorier a París. Però se sorprenen que ningú vagi amb un pla, amb una carta de Lluís Companys i digui, a veure, nosaltres els oferim això, els ports, el port de Barcelona, l'aeròdrom d'aquí, els Pirineus, no sé què, no és que, la meva sorpresa no és que els alemanys no ofereixin res, no, els alemanys no havien d'oferir res, la meva sorpresa és que els catalanistes no vagin a proposar res. Bé, hi ha una pregunta, per tant... Sí, jo tenia una pregunta molt concreta que és sobre... que no m'ha quedat clar si els observadors estrangers estan responent als temors de gent a Madrid, és a dir, si estan pensant en la possibilitat real d'una independència de Catalunya perquè això és el que preocupa a Madrid, o que ho veuen independentment, és a dir, fan una anàlisi de la situació a pas de geopolítica i diuen això és el que pot passar o passarà. No m'ha quedat gens clar. Sí, des del meu punt de vista i llegint centenars d'informes de molts diplomàtics diferents que van i venen i els canvien, la segona opció és la correcta. És a dir, no estan plantejant aquesta preocupació com a reflex, com a efecte mirall del que llegeixen a l'ABC o a El Debate o on sigui, sinó que fan una anàlisi, evidentment també estan influenciats, com tot diplomàtic, llegeix la premsa de la ciutat o de la capital on està i es reuneix i parla amb persones, però exageren d'una manera tal el suport a una suposada, a un suposat moviment independentista, el 31, el 32, el 34,
el 35 i 36, que no, és que no veuen de la premsa, perquè la premsa no està parlant, ni la premsa més espanyolista, més de dretes, no està parlant en aquells termes. És una percepció que la parlarien entre ells quan feien allò, trobades d'ambaixadors o de cònsols a Barcelona, però és una percepció creada de manera independent i autònoma. No, però el temor al separatisme existeix, el concepte de separatisme existeix. Sí, el temor existeix, evidentment, però el nivell amb el qual ho situen tant ambaixadors com cònsols està fora de la realitat, abans de la Guerra Civil, i després també. És a dir, ho situen a un nivell que sembla imminent que ha de passar, és a dir, sembla que no hi ha dubte. És a dir, la qüestió és que sembla que no hi hagi dubtes. En la vida tots són dubtes, però bé. Espera, que et passen... Espera, un segon. Dic, amb això que has parlat ara de... Se sent bé o com va? Sí, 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 sí. Amb això que has parlat de que l'estat major francès va decidir que no tenia forces per entrar, és que hi ha que tenir en compte l'opinió pública francesa, sí, de l'època. Sí, sí. Es havia dit que després de la Primera Guerra Mundial, amb tota la quantitat de morts, mutilats, gasejats a Perpinyà, a l'hospital de Perpinyà, això ho sé familiarment, el 1926 hi havia molta gent allà escopint i secs, anaven molt secs pel clor. Això va deixar, es va dir que no hi hauria cap més guerra com aquella, que això no es tornaria a repetir. Al cap de 20 anys torna a sortir aquesta ombra. Això explica que tampoc a França no li interessava. Al fin del cap, a Txecoslovàquia la van deixar caure. Ja, hòstia, o sigui, ens van vendre. Bé, bueno, van vendre a Txecoslovàquia, per apaciguar Hitler, i a nosaltres ja això ni va arribar. O sigui, ja no va arribar. Per això jo crec que hi ha això. Sí, sí. I després, amb el que has dit dels ambaixadors, jo crec que esteu molt ficats en coses d'ambaixades, que són coses entre gent més, podríem dir, més noble, i que d'això també vam parlant. Però no es... Això que dic, que estem fent independents, però no sabem per què encara no ho fan. Això tan difícil era, saber tot això? O sigui, els italians ja van fer-ho, van fer bé, feina gent per la Rambla preguntant... O sigui, les colònies alemanya i italiana tenien aquí un gran... Sí, sí. I econòmicament, doncs, escolta, no és tan secret. Jo crec que... Bueno, a veure, els secrets de la política... Bueno, jo crec que el secret que aquí, ja saps que aquí som més pacífics nosaltres els catalans. O sigui, costa més agafar les armes. I no, sí. Jo crec que les coses anaven per aquí. O sigui, anar... Com... Però és un canvi aquest. Perquè sí. El segle XIX no. No, ni el XVIII tampoc. És a dir, d'alguna manera, encara, la darrera partida carlina s'aixeca a prop de Badalona allò, el 1900, i per l'esquerra, doncs, és la revolta de juliol del 1909, de 1909. I a partir d'aquí sí, el discurs pacifista pacífic, sí. Exactament el mateix, doncs es va fent cada vegada més general, fins que avui és d'un domini absolut. No se me malinterpreti, és a dir, no estic amb ganes de trets al carrer, però... Simplement indicar que no és el passat històric i que és molt fàcil avui volem dir el 2018, presentar una Catalunya que una mica figaflor, que mai fes acte de violència, quan la tradició catalana, no ja anterior a la Guerra de Successió, quan és una tradició violentíssima, a Catalunya el segle XVI-XVII és una mena de Far West, de grau de violència normativa extrema, sinó que al XIX la muntanya catalana, allò de que està ara en mig broma, mig debat polític de Tabàrnia, és la realitat política de la Guerra Civil del 800. La muntanya i la ciutat estan en guerra al llarg de tot el 19, i es pacifica a partir de la carlinada dels anys 70. I les carlinades tenen molta més duració a Catalunya i sobretot a la Catalunya de l'Ebre i, diguem-ne,
a Morella, com a punt de referència, que no pas al País Basc. Per tant, allò és una reflexió que li afegeixo, és a dir, no l'estic discutint, però és important no... I si tenim en compte que alguns senatistes eren catalans, sovint més del que es suposa, doncs aquests sí que tenen allò, zulus amb bombes, fàbriques de bombes i estan fent trets pel carrer cada dos per tres. Potser Catalunya, arrel de les guerres del Marroc, va canviar una mica el paradigma, perquè es va veure, la setmana tràgica, tot el que va passar, bueno, sí, la gent que pagava perquè no anava a la mili i totes aquestes històries, tot això van desafectar això. I després el que sí... I Cuba, exacte. I Filipines. També. I Puerto Rico. Ja. No, Puerto Rico ja, no hi ha cap cas. Sí. L'altra cosa, bueno, volia fer, que ja se m'ha anat una mica alçant al cel. Sí, se m'ha anat alçant al cel. Estava plantejant la combativitat. Ah, sí, la combativitat. I Marroc. Aquesta combativitat, afortunadament, el dia 1 d'octubre, aquí el poble ha reaccionat. Potser no va reaccionar tant, per exemple, el tancament de caixes el van aguantar les persones que tenien que pagar i no van pagar. Quan van començar a rajar-se alguns parlant en plata i llavors va fracassar el tancament de caixes perquè tothom va començar a pagar. Si no es paga, aquí no, s'ensorra. Si no es paga Hisenda, s'ensorra. Però això, clar, sempre és molt difícil això, trobar una unanimitat amb aquestes coses. I ara, sobretot, amb l'1 d'octubre, el poble català ha donat un gran exemple de valentia, que això no s'ho pensava ni ells mateixos. O sigui que plantejo això aquí. O sigui, aquí no volem fer guerres ni barricades ni aquestes coses. Les coses poden caure d'una manera pacífica, amb mobilitzacions que paralitzin, per exemple. Això és un debat. Això és un debat. No, però ho dic pels anys 30. Sí, sí. Això. Bueno, els anys 30 i els 20, el que està clar és que el nacionalisme català, amb una arma a les mans, fan uns cartells d'estat català als anys de la guerra i, evidentment, estat català als 20. Sí. En teoria té grups escamots, té grups armats, però a la realitat, a la pràctica, no. Més enllà de quatre mastegots, algun segreix, alguna tortura de la policia catalana en mans dels separatistes d'estat català dintre d'Esquerra Republicana el 33-34, més enllà d'això, violència i força no la portarà a la pràctica en una Catalunya dels 30 que és extremadament violenta. És a dir, si mires la premsa dels 30, cada dia hi ha un atracament, un assalt, un aixecament a Fígols, un no sé què, hi ha de tot. Hi ha de tot. Una fàbrica de bombes descoberta. Això mateix. Jo felicitar-vos pel llibre, però només serà un apunt sobre això, no només fins al 1900. No funciona? Sí, em sembla que sí que funciona. No és que sigui només fins al 1909 que Catalunya és violenta. De fet, Barcelona, la ciutat en la que estem, era coneguda com la ciutat de les bombes. Vull dir, per tant, la tradició de la violència és llarga. Com dèieu, als anys 30 la violència era freqüent i sí, te referies al Badia com a torturador, etc., però com deia el professor Solà i de Cal, entre els anarquistes n'hi havia una bona pila que eren catalans i aquests anarquistes catalans la violència la van utilitzar molt àmpliament. Per tant, la tradició pacífica és relativament recent. Dit això, jo no estic dient que s'hagi d'anar a una tradició violenta, que estem molt bé pacíficament, però vull dir que Catalunya ha estat històricament pacífica, jo no ho sostendria. No, però el que sí que havíem parlat respecte al llibre, i ja ho has explicat, però és que el catalanisme majoritari buscava l'encaix de Catalunya a Espanya i per tant transformar l'estat simple espanyol en un estat compost, respectuós amb les minories, bàsicament catalans, bascos i gallecs. A mi el que em sorprèn és que persones que es dediquen a això no veiessin que sí, podríem trobar, i el professor Enrico Soler de Cal els estudia molt bé, podríem trobar els Cardona, podríem trobar els Badia, però són les excepcions. La norma és que s'està buscant un encaix, s'està buscant una sortida, fins i tot
la famosa proclamació, perquè tu has parlat de la Dalmacià i la Dalmacià és bastant independentista quan diu allò que proclamo la República Catalana dins de la Confederació dels Estats Ibèrics. Però això no és el que proclama en Companys. El que proclama en Companys és bàsicament l'article 2 de l'Estatut de Núria que havia estat refrendat per la major part dels catalans del 31. És a dir, proclama l'Estat català dins de la Federació Espanyola. A mi encara algú m'hauria d'explicar a quin punt això és secessionista. També tota la premsa, alguna banda de l'altra de l'Atlàntic i la diplomàcia, i això ens connectaria amb el 2017, tot i que no cal, tant el 14 el 14 el 31 no s'ho pregunta tant. Diu, Catalunya ha sigut independent durant 4 dies, ho diu, no tenen dubtes, però ha acabat pacte. Però en canvi, quan Companys el 6 d'octubre fa la proclama que fa, hi ha uns bonics informes de l'ambaixador argentí que diu, una vez se acabó el mensaje del president de la Generalitat, me pregunté, què ha proclamat? És a dir, la percepció és que no... És que per ells, la finalitat última d'un moviment nacionalista ha de ser la independència, no acaben d'entendre aquesta incomprensible, des del punt de vista diplomàtic i també periodístic, incomprensible obsessió catalana i catalanista en reencaixar-se en un context, en un espai, en un estat, que sembla, des del punt de vista del catalanisme, que no acaba d'entendre ni d'acceptar aquesta transformació i aquest redisseny. El dubte que tenen és per què no es proclamen independents, però, mentrestant, què coi estan fent? És a dir, hi ha molts informes d'uns i altres que diuen, però és que no acabo d'entendre què proclamen, a qui ho proclamen, què li proposen a Espanya, i per tant, la seva percepció és que tots són passos cap a la independència. Però és una percepció, insisteixo, equivocada. És que no estic dient que sigui la percepció sobre la realitat, sinó que més enllà de que evidentment no podem conèixer què tenia en el cervell cada Macià o qui fos i no va deixar-ho escrit o dit, doncs més enllà d'això és una percepció generalitzada, segurament influenciada pel context europeu. Quants territoris autònoms hi ha a l'Europa dels anys 30? És tot l'encerclament d'Alemanya, des de Danzig... Però són territoris alemanys en mans de... però territoris autònoms d'una minoria nacional dins d'un estat o d'una nació sense estat, n'hi ha algun? Mainland en Lituània, fins sí. Que els lituans s'ho engulleixen i aboleixen l'autonomia i el tornen en març del 39 a Alemanya espantats. És una excepció. Però després, no, però després tot el sistema soviètic. Sí, però... Sí, que però és una cosa... Però diferent, dir, intern. Suïssa i el joc soviètic. Sí, sí. Però no ho equiparen mai al sistema soviètic. I després Irlanda, que clar, és un, encara sí. Que no de fet, vulgui, allò és una autonomia que es presenta com una independència. De fet, l'obsessió en parlar a la premsa britànica i irlandesa i també per extensió europea de Catalunya com la Irlanda espanyola, anteriorment ja, però durant els 30, és una obsessió corregida per alguns articulistes que diuen no, és que no em compari la Barcelona industrial, la Catalunya industrial, amb la Irlanda pobra i miserable. És a dir, hi ha molt d'intent de buscar referents europeus, comparar, i en algunes ocasions, senzillament, es parla sense conèixer de manera directa. Els diplomàtics és diferent. La diplomàcia, evidentment, és diferent a l'opinió publicada i pública. Per què? Perquè estan destinats a un lloc i han d'explicar coses del lloc. No poden fer un informe dient no hi ha res a explicar, han d'explicar alguna cosa. A remarcar que la publicística espanyolista històrica, historicista, treu llibres dient que el 34 era una proclamació d'independència. Sí, sí. Ara. Sí, sí. I avui en dia encara. I en aquest sentit és interessant, per exemple, sembla que era de l'ambaixada belga de Madrid, que diu, el govern Lerroux ens ha intentat, per dir-ho en paraules grolleres, colar que això de Companys ha sigut una proclama independentista. El relat oficial de la premsa de Madrid i del govern de la República ens intenten fer creure que això ha sigut una proclama d'independència quan no ho ha sigut. Els belgues ho veuen molt clar i alguna altra ambaixada ho diu. Quan en parlem amb els ministres ens intenten dir que això ha sigut una cosa que en realitat no ha sigut. És a dir, hi ha un cert desconcert sobre cap a on va
la realitat territorial espanyola, sobretot en el cas, especialment en el cas català, que és el cas basc, és molt marginal l'atenció que mereix, a partir d'octubre del 36 en mereix més, sobretot per part dels britànics, però Catalunya ho centra tot. Jo tenia una pregunta que és quasi una curiositat. Jo aquí he llegit una mica el llibre i sobretot els ulls amb ulls estrangers i que no em queda dubte, no? I a més he anat a veure la premsa de l'època, sobretot la francesa, i no em queda dubte, no? Que vam ocupar les portades internacionals. Però la pregunta és, ja sé que tu has mirat el que des de fora es deia sobre Catalunya, però l'impacte que la premsa catalana o el govern català, quina recepció es va fer des d'aquí del que des de fora deien que passava? Aquesta és la segona part. No s'ha deixat, també és veritat que, per exemple, la documentació de relacions exteriors de la Generalitat durant la Guerra Civil no s'ha conservat, hi ha una mica una resta a l'arxiu Tarradellas, i per tant no podem saber exactament tot el que llegien, rebien i com ho processaven i ho projectaven, però per exemple en els comunicats de premsa a la premsa internacional que fa la Generalitat durant la Guerra Civil, que coordina Jaume Miravitlles, repetidament s'insisteix, per exemple, en l'argument de que Catalunya havia de ser el Rin de França al Mediterrani, és a dir, si el Rin havia de ser la frontera que protegeix de Hitler, Catalunya, ja no amb els Pirineus, sinó amb l'Ebre, l'Ebre havia d'esdevenir una segona línia de protecció francesa davant de l'atac coordinat d'Itàlia, Alemanya i Franco. És a dir, sí que projecten a fora arguments d'aquest tipus de manera constant, però no internament. De cara a l'opinió pública catalana, republicana, espanyola, no parlen d'això, i quan, per exemple, Maria Rubio Tudurí fa una sèrie d'articles a la Humanitat, el destitueixen de manera fulminant. La Vanguardia, en mans de Negrín, publica articles dient què coi és això, de què m'estan parlant. Per tant, no hi ha una projecció d'aquests plantejaments de cara a l'opinió interna. El que fa la Generalitat en aquest sentit, Esquerra Republicana, és agafar això i tornar-ho cap a fora, a veure quina reacció torna a haver-hi, però no ho projecta cap endins. Evidentment, perquè el govern republicà li hagués tallat el cap a algú. I des dels orígens, és a dir, Macià, el judici pels fets de Prats de Molló, diu, allò, podem ser una Bèlgica pirinaica, allò, podem ser la frontera militar del sud, però Macià president no hi parla. Ara bé, i és interessant la dada, el 32 se li dona la gran placa de la Legió d'Honor, la que significa la gran cinta, i li passen tota la documentació que li havien agafat l'any 26. Ho sé perquè vaig passar anys cercant-la, perquè figura encara en el registre, o figurava als anys 80, els registres 70 i 80, els registres oficials francesos, però no hi havia manera de localitzar-la. Clar, no hi havia manera de localitzar-la perquè li havien tornat allò sota mà a Macià. Per tant, allò, promesa, rebot, com està dient, no discurs intern, sinó discurs extern, però també n'hi ha un joc de favors i d'enteses que es produeix externament. Ja per acabar. De fet, quan li concedeixen a Macià el 32, el 36 li volen concedir a Companys, però l'ambaixada a Madrid, el govern, el Quai d'Orsay a París i el govern republicà espanyol s'oposen perquè no volen que un president d'una regió autònoma tingui una condecoració, la més alta condecoració francesa. És a dir, hi ha tot un joc també entre els ministeris d'exteriors europeus quan interactuen amb la Generalitat, evidentment, de no provocar reaccions contràries a Madrid. I en moltes de les ocasions es provoquen aquestes reaccions i s'acaba modificant el que es volia fer a Barcelona per no molestar a Madrid. En algunes ocasions directament es molesta Madrid i ja està, i es queden tan amples.
En el cas del 36 no li acaben concedint a Companys, tot i que Companys argumenta perquè li concedeixen que ell és el representant de l'Estat a Catalunya i que, per tant, no és un poder aliè a la República Espanyola. Però del que parla l'exposició del llibre, per tant, no és d'aquesta vida interna, és com des de fora pensen, a veure, de què coi ens serviria a nosaltres això? I és sobre això, sobre el que s'especula durant tota la Guerra Civil. De què ens serviria a uns? Què ens provocaria als altres? Per què ens hi oposarem? Per què no? I és una disputa pràcticament externa a la pròpia política catalana. És a dir, els cònsols i ambaixadors sí que parlen amb Companys, parlen amb Miravitlles. Miravitlles parla amb tothom i se'n va a París i també és molt fantasiós, Miravitlles, i no saps què és veritat i què no. I quan algú no diu a fora el que a ell li convé, s'inventa la cita sense vergonya. I escrita tan ample. Però... Perquè m'he passat temps cercant números de diari que ell cita on es diu allò, a Itàlia, Chano ha dit tal cosa, tal diari, tal dia, i allò, no. Ni ho ha dit durant la setmana anterior, ni ho ha dit durant la setmana posterior. Bé, per acabar senzillament, per això és interessant, més enllà de que pugui fer jo la investigació més o menys ben feta o tingui més o menys transcendència, creuar tants relats diferents de tants cossos diplomàtics diferents, de tanta premsa diferent, perquè el que sembla un bolet a un lloc, quan són 10 bolets, doncs bé, pot ser un pack de por espant de xampinyons, però té una certa transcendència. Avui, per exemple, que estava revisant informes suïssos, que m'han enviat, el dilluns hi he d'anar a acabar de completar els que no estan digitalitzats, els serveis diplomàtics suïssos passaven de manera extraoficial documents a l'ambaixada alemanya a Madrid. I alguns d'aquests documents provenien del consulat suís a Barcelona i eren anàlisis sobre la política catalana i sobre l'evolució del catalanisme. És a dir, comparar molts serveis diplomàtics i molta premsa, com a mínim ens condueix a fer un retrat prou ampli. Que aquest retrat fos absolutament equivocat, doncs ja pot ser. Vull dir, si quan ens mirem tota la premsa de l'octubre-novembre del 17 internacional, d'aquí 2 o 3 anys, o 5 o 10, veurem si han dit moltes bajanades o no. I segur que n'han dit moltes. Per tant, les percepcions exteriors tenen un interès que no té per què anar lligat amb introduir-ho dintre del que passava a l'interior, sinó que és una altra dimensió. I si us sembla, ho deixarem aquí, que és tard, sí. A les 8:10. Agraïm a tots, a molts, l'assistència, i molts perquè quan vam arribar a nosaltres érem dos, nosaltres i dos més, i doncs, bueno, agraïm a tothom que ha vingut i ens ha escoltat, i jo, que no he tingut res a veure amb organitzar l'exposició, dic el catàleg, però no amb l'exposició, honestament els hi recomano, paga la pena.